Bon dia, bona tarda, bona nit a tothom. Benvinguts al Krypton Bros, el vostre canal de confiança de DC en català. Bona tarda. Bona tarda. Acabo de veure Creature Commandos, vale? Faré un vídeo reacció, un vídeo review dels dos primers capítols que s'han estrenat avui a HBO, bueno, al Max, HBO. I els acabo de veure. És dia 5 a la tarda, cafè amb llet en mà, reixupó. Comencem. Calentó, que hi ha cara d'un fred que flipes. Vale, a veure. No anem bé. No anem bé perquè... a veure, o sigui, Creature Commandos, vale? Sèrie que estrena l'univers de DC de James Gunn, és a dir, primera... Si no va ser a l'Esquadrón Suïcida del James Gunn, doncs aquesta anava a ser l'entrada oficial del DC, això és el que ell ens ven, no? Perquè, ja et dic, jo per mi la seva entrada a DC és la seva primera pel·lícula, que és Esquadrón Suïcida, ¿vale? Però, bueno, ell diu que és Creature Commandos, que comença amb el seu DCU en Creature Commandos i no l'Esquadrón Suïcida del 2021, quan tot allò era canon de tot. Tot és canon de tot, i Peacemaker es queda en aquest possible univers de James Gunn. Bueno. Més enllà de puzzles, anem a comentar la sèrie de Creature Commandos, sèrie d'animació, vale? Escrita, dirigida pel James Gunn, i bueno, que jo crec que ell porta amb molta il·lusió, no? Perquè ell, la seva idea és entrar a la gent, entrar pels ulls de la gent amb aquesta sèrie, no? Llavors, bueno, què puc comentar d'aquesta sèrie? És que hi ha coses que no estan bé. Hi ha coses d'aquesta sèrie que no estan bé, ¿vale? Deixaré de fondo una miqueta de portada perquè ja m'està tocant els collons això de Creature Commandos. És que t'ho dic en sèrio. És que un altre cop amb el tema d'esquadrón, o sea, un esquadrón, otro esquadrón, tio. O sigui, és que si li donessin tots els calés que volgués en el James Gunn, que és el que està passant, només no pot parar de fer això, tio. Només faria aquesta merda, tio. Un grup de personatges random que ningú t'ha demanat, amb trames ultra senzilles, o sigui, ultra senzilles, t'ho juro. Hòstia, és que què collons li passa, tio, amb aquest tema? El grupillo de gente, que sí, que ja ho sabem, tio. Guardianes de la Galàxia, Esquadrón Suïcida, ara això. Joder, tio, l'Amanda Waller, tio, no sé quantes vegades ens ha explicat que té un xip instal·lat en el cap d'aquests presos. Quan no són humanos, són monstruos. Tio, no me jodas, tio, la comadreja aquesta surt a l'Esquadrón Suïcida. També. Bueno, anem a començar pel principi. Això era una miqueta de mala hòstia per començar. A veure, al principi, vale? El logo de DC. Una cosa bona de la sèrie, el logo de DC. Bueno, hem vist el nou logo de DC amb aquest Superman dels còmics. Bé, una mica sosillo pel meu gust. A mi m'agradava més aquella intro de DC on sortien tots els personatges de la Justice League i al final amb aquella superportada. No sé, a mi m'agradava més. Ara, bueno, és un logo vintage, que està xulo. A ell li agrada, bueno, ens haurà d'agradar també. Jo crec que el que han de fer és personalitzar-lo com feien amb el logo de la Warner a cada pel·li o a cada sèrie que vulguis portar, perquè si cada vegada ha de ser el Superman, com si fos l'únic personatge que hi ha, a l'altre sempre era el mateix, però com a mínim sortia tota la Justice League.
personatges que, per altra banda, a tothom li venen de gust veure, no? Depèn de quines coses que està portant ja. O sigui, aquesta puta sèrie és precisament el que no volia veure jo del James Gunn, tio. Que jo ja, òbviament, era evident el que anava a passar, perquè amb els trailers i tot ja sabies quin tipus de sèrie era, però, tio, no ho sé. Hòstia, és que hi ha 4 coses que a mi em treuen completament i les fa totes, tio. Bueno, el primer que surt de la sèrie és una bandera dels Estats Units, vale? Perfecte. Amb la presó, otra vez, el rotllo de siempre, de l'Amanda Waller, del Flag. Resulta que el Flag és el pare del Flag de les pel·lis. Doncs, per exemple, a les 2 Esquadrons Suicides live action, l'actor que fa de Rick Flag és el fill del Flag que veiem en aquesta sèrie, vale? Bueno, i quan ja t'explica la premissa, són molt senzilles, com la de Escuadrón Suicida del 2021 del James Gunn, ¿vale? Hay un malo que está haciendo algo y afecta els interessos dels Estats Units. Punto pelota. Som-hi. Vinga, esquadrón, pa allí, pa allà. L'únic bo és que et diria és que poder la premissa aquesta de que en aquest país hi ha petroli i als Estats Units i tal, bueno, sona com més realista, més que la puta Starro allà a Corto Maltese, que són premisses que són una merda, una merda. O sigui, jo no sé, de guió no es trenca les banyes, tio. No es trenca les banyes aquest home. O sigui, sempre és un format molt similar, molt similar. Jo no sé de què es queixaven amb l'Snyder. Un tio que et liava la troca, que tal, i hem passat d'un extrem a l'altre. Bueno, és igual. Aquesta villana que és màgica, Zenith o no sé què, vale, molt bé, fantasia de viure, efecte, bueno, ja et dic, com a premissa és un pèl més realista, passa que el to, tot el que té de realista, per molt que hi hagi màgia pel mig, no té res a veure. Pot ser un to dramàtic com més, no sé, més terrenal i que hi hagi màgia, no? Però bueno, és que la sèrie no és dramàtica i quan ho és, s'ho carrega en 2 segons. Però bueno, on vull arribar és que quan ja t'explica tota la premissa i tal, òbviament ve la intro. La intro de merda, perquè és una merda la intro. És que és una gran merda. Vale? Amb la puta música aquesta rockera, puncarra, que va de puncarra, aquest tio. Vale? Molt bé, ja sabem que tens bon gust per la música. No cal que ho demostris a tot i cada un dels productes que portes al cine, tio. O a plataformes o on collons sigui. Hi ha moments que no toca, tio, és que no toca. Vaig a baixar la música de... Vale? I hi ha una cosa de la intro, que és per cagar-se a sobre, que és el gran James Gunn s'ha fet fer un dibuixet d'ell per quan posa dirigido por James Gunn, producido, hecho, dibujado, pintado y soñado por James Gunn, i surt ell. Que ell ja surt, ja s'ha fet dibuixar a la sèrie de la Harley Quinn, que a to va més o menys per allà la cosa, a nivell de macarrisme és la Harley Quinn la sèrie, ¿vale? Però no cal un altre producte macarra, o sigui, no tot ha de ser macarra. I el problema que ja s'està veient és que per aquí van els tiros. Per aquí van els tiros, I això de posar-te tu a la puta intro en plan egocèntric, quan el Snyder era el gran egòlatra i el gran que es pensava que era el millor, o sigui, aquest tio està portant a personatges que li bufen amb ell, que només li importen amb ell, tio. Fent-te dibuixar cada 2x3. En qualsevol sèrie que pots, te metes. A sobre, vull comentar una cosa. En el primer capítol, òbviament, doncs aquesta gent va a Turkmenistan, que és aquí on hi ha la problemàtica d'aquesta guerra que afecta els interessos dels Estats Units. Hi ha un palau on hi ha una princesa que han de protegir. Vale. Adivina a qui s'assembla la princesa. A la dona del Gunn, tio. Roseta, cabells curts,
guapíssima, ulls blaus, i endevina a qui s'assembla el Rick Flag. Bueno, ell es pensa que s'assembla al Rick Flag, amb la barba i tal. T'ho juro, és que jo, per lo que estic veient, això està fet a propòsit, tio. O sigui, poder és una paranoia meva, però és que jo sembla que el Gunn es vulgui fer a si mateix, tio. En tot el que fa i sempre ha de sortir ell i no sé. No sé, tio. A mi aquestes coses no... Em treuen, tio, perquè ja sé que ho estàs fent tu, però l'Snyder no surt bueno, surt fent cameos. Però que no es dona aquest bombo, tio, no es dona aquest bombo. Que no, que això és una altra puta merda del Gunn que ens haurem de tragar, tio, així de clar t'ho dic. O sigui, tinc unes ganes que surti Superman perquè em xapi la boca, si és que me l'ha de xapar, perquè és que no anem bé, tio, no anem puto bé amb el Gunn. Qui collons demanava aquesta sèrie? Tu creus que això és començar el teu DCU, tio, dels collons? I ara aquí fotràs d'aquests tios a on els posaràs? Faràs una sèrie d'animació que passarà sin pena ni glòria, que no ho incorporaràs en el DCU? Perquè... Bueno, és que no sé. Bueno, episodi 1 m'ha passat molt ràpid, això és veritat, són 20 minuts, passen ràpid, però ja et dic, és que després en les escenes d'acció, música, sempre, tio, sempre. Hòstia, una vegada, vale, tio, però sempre que poses una mica d'acció ha de sonar macarreo, tio, que te veo. No cal que sigui tot tan macarra, tio. És que hi ha un moment de l'episodi 2... Bueno, això és amb spoilers, ja us ho vinc a dir, perquè parlant de la sèrie vull parlar amb spoilers. Ja m'he encès ràpid, però és que vull matar això ja, perquè d'aquesta sèrie sortiré escaldat, ja ho sé. Però bueno. Hi ha un moment on la cadàver, vale? La cadàver, que poder de tots els personatges és la que més gràcia em fa, aquesta i el robot, perquè el Rick Flag ja és que l'he vist tantes vegades que, a més, és aquesta versió del Rick Flag, bueno, encara és mig sèria, però, bueno, és igual. Per mi el millor Rick Flag que hi ha és a la de l'Esquadrón Suïcida del 2016 del David Ayer, que és l'únic puto Esquadrón Suïcida que ha valgut la pena en algun moment. Punto. Vale? Vale. Sota la meva humilde opinió, perquè clar, ja ho sé que això va a gustos, però tio, és que, per exemple, el moment dramàtic de la història de la cadàver, que el puto Frankenstein, que això està bé, això ha molat, no? Vagin allà a la puta Pensilvània, allà al castell de Frankenstein en ruïnes, vale, tu, va. El moment dramàtic que és de tota la història, tio, del que el Frankenstein s'acaba enamorant de la cadàver i el monstre aquest d'aquí, es carrega son pare perquè és el pare seu, és el seu pare. I allà hi ha unes escenes tope dramàtiques i li costa un segon posar-te una música, tio, puncarra, per saltar de diferents escenaris. Surt el Shaggy de Scooby-Doo. Una de les úniques coses bones també que té. Que és que és el rotllo, tio. És que és el puto rotllo Scooby-Doo farlopero que jo també he tingut aquesta època de Scooby-Doo i tot lo puncarra i lo macarrilla i tal, però, tio, hòstia puta, que ja ho sabem que això ho fas bé, tio. Que ja ho sabem. És que, a més, aquesta sèrie no la mirarà ni el tato, tio. Tot el que està triomfant és pur drama, The Penguin, sèries drames, tio, dramotes. La gent vol dramotes, tio. Per posar-se macarreo ja es posarà una altra cosa, tio. Però ara la gent això no ho vol, això, tio. No he llegit res de crítiques ni res, però és que fa mala pinta. Fa mala pinta, tio. I això, si no ha de portar res del Superman i res, és que en què quedarà aquesta sèrie? Jo pregunto. A sobre una altra cosa, tio.
Que pesado amb les escenes de sexe, tio. És que és un marrà, tio, aquest home. És un marrà, tio. T'ho juro. És que li estan fotent una pallissa a la cadàver i l'únic que s'imagina és com es folla a son pare, tio. És que és molt demente, aquest tio. Però és que, a més, és que ja se li nota. A Esquadrón Suicida 2, del 2021, que per mi no és la 2, però col·loquialment la coneixem com la 2, ja hi ha l'escena aquella de la Harley Quinn amb el dictador aquest, jove i maco i espanyol i tal i qual. I no se n'ha pogut estar, tio. Ha hagut de tornar al Rick Flag a empanar-se la princesa i també, o sigui, en 2 capítols, tio, hem vist 2 escenes de sexe. No ho sé, tio. No sé, a mi per això, aquestes coses, tio, per mi és... No sé, que ja sé que és el tipus de sèrie per fer-ho, que sí, que molt bé, però sempre, tio, sempre. Els putos culs de la penya, tio, i les tetes i... Joder, és que no se'n pot estar, no se'n pot estar. No sé, a mi aquestes coses, pues, pa qui en són? Perquè, no sé, a algú li agradarà veure tot el rato... A més, no sé, tio, o sigui, a l'Snyder també tothom estava fibradíssim, però aquella barrera costava de creuar, no? Del tema... Joder, estàs fent coses que són de DC, també, tio. Controla't una mica, tio. Fes-te una línia de DC que sea el Pornhub DC o algo, però... Hòstia. No sé, a mi això em toca els collons, que vols que t'hi digui, tio, no ho sé. A mi els personatges de DC... no et dic que no hagin d'allò, tio, però, hòstia, una de les meves pel·lis preferides d'animació és la de l'Hijo Rojo i el Batman li va fer un petó a la Wonder Woman i l'altra... No, perquè... Tio, perquè s'hacen respetar, coño. Perquè són superherois, tio. Vale, aquests són uns villanos, tot el tema, tio, però el Rick Flag va de dur i no dura ni 10 minuts, tio, anant de dur. El segon dia que li està fotent la mà a sobre, la princesa ja, pam. De duro de què, tio? Bueno, que van tots amb les hormones fins al... Pues com va ell, com va el Gun, que jo crec que va tot el dia calent, tio. Perquè si no, escrivint aquestes coses no ho entenc. Però bueno. Sí, els salts del final de la cadàver i l'altre perseguint-se en diferents temps d'època, això està guapo. Però és que ja et dic, la comadreja em sobra, completament, tio. És el puto detall aquest de ficar un personatge escarós sempre, vale. La de l'aigua, una injúria total perquè la cadàver fa el que vol amb ella. Bueno, molt bé, fantasia. Després, això de la màgia, també la villana fotent-li els braços a la cadàver, que és rotllo en plan... Coses rares, tio. És com a Esquadrón Suicida 2 el tio de les motes de colors, tio. Poders raros, tio, que ningú t'ha demanat. O sigui, a veure, la villana encara. La villana de la sèrie m'agrada més que l'Starro. Perquè qui collons demanava l'Starro? Qui volia veure l'Starro, tio? O sigui, vale a les premisses fàcils. Molt bé, te les compro. Però cal que sigui ridícul? Perquè, tio, entre el Peacemaker fotent bromes de polles tot el dia. Ningú es pren en sèrio ningú. I quan hi ha un moment de drama, te'l peta o amb una cançó o amb un cul o... Tio, hòstia, tu. Però és que no veu que això no és el que està... I Superman, estic tremolant amb Superman, tio. O sigui, no us enganyeu. No us enganyeu. I jo m'enganyaré i d'aquí a Superman passaré fases i ara al desembre segurament, si tot va bé, tindrem un tràiler. Però no ens enganyem, tio. Com el puto Man of Steel, com el Henry Cavill, no hi haurà un Superman èpic així en la nostra vida. O sigui, s'ha d'acabar allò del Gun i fer un canvi de paradigma. Tu mira't l'últim tràiler del Capitán Amèrica. Ja estan anant cap a la línia un altre cop del drama i de la serietat i de l'èpica, tio. Perquè no els hi ha funcionat les coses rares. No els hi han funcionat. No. I ara DC pretén fer què? Tot Guardianes de la Galàxia? I bromes cada 2x3, tio? Un déu, tio. No, tio. I l'Snyder ho feia fatal.
Vale? L'Snyder ho feia fatal, però ens hem de menjar productes com aquesta merda, tio. Ho juro, és que, tio, mira, prefereixo veure'm la pitjor pel·li de l'Snyder 4 cops, tio. O sigui, en quin cap entra que això és millor que una possible... O sigui, si els primers 10 minuts de Man of Steel allà hi ha més sèrie, hi ha més potencial en allà que en tot el que tregui el Gunn en sa puta vida, tio. I estic molt hater del Gunn avui perquè jo, quan no estic hater del Gunn, és quan se'm passen els emprenyaments del que veig del Gunn. Doncs això em vol dir que no m'agrada el del Gunn. Ho sento molt, no m'agrada el del Gunn. I una de les pel·lis preferides de la meva infància era Scooby-Doo, tio, però ja no estem en ese plan, tio. Per veure... Perquè tu, quan vas a veure Scooby-Doo, bueno, pues vale, pues venga, dame las bromes i dame les tonteries. Però el primer peu que poses en el teu DCU amb Creature Commandos també podria haver sigut èpica perfectament, perquè ara em diràs, no, però és que què vols? Això és un grupo de villanos que tal, vale, i per què no pot ser èpic? Perquè jo ho compro total, tio. I a mi les pel·lis d'animació de DC, les que més m'agraden són èpiques, tio. La puta sèrie animada de la Justice League, la sèrie animada de Cape Crusader, que ho va rebentar. No veus que has de tirar cap aquí, tio? Si és que en producte d'animació ja t'ho està ja se t'ha demostrat, també. Que l'animació també vol drama, tio. Prou costa fer venir la gent amb l'animació com perquè siguin mamarratxades, tio. Mira, jo m'ho miro perquè és DC i els personatges sempre estem a temps de conèixer nous personatges i el soldat aquest, a l'època dels nazis i tot, doncs m'ha molat i molt bé, però que me la suda nivells molt extrems. O sigui, estic molt més amb Superman i Lois ara, més living amb Superman i Lois que per aquesta merda. I tenia ganes avui de veure el primer producte de James Gunn. Però és que és un puto egocèntric, tio. És que fa el que li dona la gana en tots els i cada un dels productes. Ho sento molt. I jo no seré qui li faci boicot jo, perquè jo m'ho miraré, perquè és un director amb molt poder creatiu que ha aterrat a la meva DC i jo li miraré tot, en sèrio, però, pavo. Ja teníem la sèrie de la Harley Quinn per ser una mamarratxada. No has pogut caure en fer algun producte d'animació diferent? Otra vez amb la Amanda Waller, tio, que està cansada d'explicar ja lo del xip dels collons, tio. No, és que... Ho sento molt, tio. Jo no ho compro. No ho compro. Ho sento molt. O sigui, no... No m'ha acabat d'agradar, vale? No m'ha acabat d'agradar. I la seva Esquadrón Suïcida, és que jo no sé si us en recordeu, però és que la seva puta Esquadrón Suïcida és que era això, era completament això, tio. Otra vez. Un altre cop, i aquí encara perquè surt el Boomerang, que se'l carreguen al moment, el Rick Flag, el Will Smith no, i surt el Deathstroke, el Bloodsport, la Harley Quinn, l'únic bo poder del que es va poder treure una mica de suc va ser el Peacemaker, però que no, tio, que no. Vale? I m'és igual que les veus, li estic posant les veus, el Frank Grillo, el germà del Gunn. Hola, enxufismo. Tio, que això no pot ser, tio. O sigui... Otra vez l'amiguet seu que surt a Peacemaker. És que és molt descarat, tio, és molt descarat. O sigui, ja no és pillem a la penya que més funcioni, és pillem als meus amics, tio. Vale? Bueno. Gent, que no sé, que jo em DC m'he de refugiar en les coses que m'agraden que s'han fet fins ara. O Penguin o coses així que vinguin d'una idea més sèria o alguna cosa, perquè el que està portant el Gunn a mi... Jo sóc el primer que moltes vegades, sense voler, l'he defensat. Dic, bueno, va, esperem-nos a veure què porta. Ja un altre cop, no?, amb lo de Superman, esperem-nos què porta Superman. Però has vist el tratge? Les 4 coses que has vist t'indiquen que t'estiguis equivocant molt
Perquè amb Esquadrón Suïcida jo no volia, amb Creature Commandos jo no volia i m'he equivocat. Vaig dir, bueno, no, els trailers han de ser així mig, xoca-plan, i la sèrie ja tindrà els seus moments. 2 capítols i me cago en Déu. He vist més cuixa i més músiques pesades, tio, les putes músiques. Una cosa és el Black Adam amb una cançó dels Rolling Stones en la primera escena una d'aquestes primeres escenes que té d'acció. Això està ben integrat. Que a més busca l'èpica, no busca rebentar-te el moment. És que hi ha un moment que surt el grup així. Tio, doncs no, tio, no. O un concert de punk o la puta sèrie, tio, el que em vulguis explicar, però les dues coses no. Bueno, és igual. Que, mira, me la bufa. Saps el millor d'avui? Vols que et digui el millor d'avui? Que aquest home, el meu estimat David Ayer, perquè ja no, pobre meu, ja no li veurem res de lo de seu, però ell, R. Mira, acaba de penjar fa mitja hora coses del seu Esquadrón Suïcida. Vale? Deu haver vist la merda del GAN, de Creature Commandos, i deu haver dit, tio, en tantes coses que no he vist, ¿vale? Que hoy lo cuelgo aquí. Tota la història del Diablo, tio, és que m'encanta. Sobre ell és molt del tema latino i visca els putos latinos, tio, i m'encanta. I tot. O sigui, això és fosc, és èpic, no sé com dir-te, tio. El puto Joker aquest que a ningú li va agradar, però bueno, tenia potencial, com a mínim. I hope my real film can be shared one day. I appreciate your continued support and interest. En un dia com avui, que teòricament el James Gunn estrena su mierda, pues jo crec que això és la puntilleta seva. És a dir, sí, mucho respeto, però aquí estoy yo dando la guerra, no? I és que aquestes són les tipus de pel·lis del David Ayer, tio. Èpica, no sé com dir-te. És que, tio, és que d'aquí va néixer la idea. O sigui, tot això de l'Esquadrón Suïcida, tot això és d'ara. O sigui, no és d'ara, és del David Ayer, tio. Li van robar la puta idea. He hagut de tornar a veure l'escena del puto helicòpter amb tot el grupete sentao. I això ho vam veure amb el David Ayer. Punto de pelota, tio. Punch i pelot. Ja està. I a qui no li agradi el David Ayer, sembla molt bé. Però té molta més aura, infinitament més aura, Esquadrón Suïcida del 2016 que qualsevol merdúfia que hagi portat el James Gunn, tio. Ho sento molt. El James Gunn ha fet un bon paper a Marvel, però a DC no l'està fent. I dubto que sigui... És que serà una puta patacada, Superman, tio. És que ja ho veig a venir, tio. O sigui, fes el tràiler el més puto fosc, carda-li un puto filtre d'oscuritat màxima, David Ayer, James Gunn, perquè no anirà ningú a veure la teva merda, tio. I aquest vídeo se'm tirarà a la cara segur, perquè segur, em tornarà, i perquè poder la miraré i m'encantarà, però fes un tràiler el més similar a Man of Steel, pavo, perquè si vols que la gent vagi a veure la teva peli, no vas bé. Bueno, com a conclusió, això. 2 episodis molt sin más. A mi el del David Ayer em cansa molt. Estic tremolant també per la segona temporada de Peacemaker. Tremolant, perquè és que a mi això no m'agrada. Ho sento molt, ho he intentat, no m'agrada. A mi Esquadrón Suïcida 2 no em va agradar. Peacemaker 1 està millor escrita i per això poder... Vale? Però... és que si això ho haguessin fet de live action, tots els calés que haguessin fotut... Bueno, com va passar amb Esquadrón Suïcida 2, que es van gastar una pasta, i va ser una merda com una casa. Vale? Però bueno. Anem a fer una miqueta de repàs de notícies, ja que estem. I, senyors i senyores, poca cosa més, Vull dir, no li veig molta
molta gràcia el tema, ¿vale? Farem de la mà de la nostra pàgina preferida de notícies. Com us he dit, doncs mira, surt el Shaggy, ¿vale? En una d'aquestes escenes dels 70, dels 80, no sé. Vale. Silver Age influences en el Superman. Bueno, l'època platejada del Superman, ell no creu que haguem vist mai en la gran pantalla l'època platejada, aspectes de l'època platejada que ell sí que ha incorporat a la seva pel·lícula. Però bueno, felicitats, germà. James Gunn provides an update de Brave of the Bold, Booster Gold. Bueno, o sea, mira, o sea, aquesta notícia, tio, és que és per agafar-lo i lligar-lo. Bueno, bueno, és que això és notícies, o sigui, notícies de Brave and the Bold, que és la pel·li del Batman, Booster Gold i Waller. No estan on jo voldria que estiguessin en aquest moment a nivell de desenvolupament. És que qui collons t'ha demanat això? A part de Batman, que Batman, bueno, és que, mira, per lo que m'hagis de portar, prefereixo quedar-me amb l'univers del Matt Reeves, la veritat. Qui collons et demanava una sèrie o pel·li de Waller i Brave i Booster Gold? M'ho pots explicar, col·lega, tio? Sí, és que a mi això em flipa, tio. Fa el que li surt dels collons. Un altre projecte del qual no pot parlar, que s'ha donat llum verda, que no pot parlar, llavors vol dir que no està en el teu planning de DC. Per tant, una altra merda que es treu de la xistera. O sigui, aquest tio fa el que li dóna la gana, tio. O sigui, tot el que li demanaven els fans quan va venir, els fans més afèrrims d'aquest tio, que era, sí, planificació, organització, que no quedi com un desgavell. Però estàs veient això, tio? Si tenia l'Snyder més pla fet abans de treure Man of Steel que tu. Pistoles, tio. Control. ¿Vale? El James Gunn ha dit que el tema de portar el Pattinson en el DCU que no. Que es quedarà en el tema Elseworlds, que li dona llibertat a les històries dels mundos paral·lelos. Gràcies a Déu. Si t'hem d'ajuntar l'únic que queda mig èpic del puto DC amb tu, tio, sortim d'aquí escaldats. Bueno, els títols del... És que no sé, tio. El títol de l'episodi 3... Bueno, Cheers to the Tin Man, ben bé és agradecimientos al hombre hierro o lata o algo així, bueno, no sé, m'és igual. La veritat, me la sua molt aquesta sèrie. Bueno, vale, els companys d'equip d'allò, bueno, el opening credits, el que us deia, al final, mireu qui surt, vale? El puto James Gunn. S'ha fet dibuixar, i quina casualitat, després del Frank Grillo, que és un personatge que se li assembla perquè s'ha pintat literalment igual que ell. Oh, quina casualitat. És que ella es deu veure així. O sigui, ella es deu veure Toma Zao. Deu veure, soy el amo. Soy el amo de pistolas que tengo una novia brutalmente guapa. Hòstia, mira, vete a cagar, tio, vete a cagar. Vale. El dia 16 poder tenim tràiler. Mira, i això d'aquí, tio, això és una puta estafa, tio. Que tingui un 96% aquesta merda de sèrie, o sigui, què li passa a la penya? Veus la princesa, que us dic? És similar a la seva parella a la vida real del Gunn. Cariño, yo te dibujaré y saldrás en Black Adam haciendo de no sé què collons personatge fa Black Adam. O sigui, a la que va poder, la va posar sense cap sentit de res, tio. Perquè és un mierdes, tio. Perquè ha de tenir content a la seva ment i a la seva nòvia, tio. Bueno. Bueno, és igual, que sou uns falsos, tio, i que mucho Krypton
mucho cripto i pocas nueces, tio, la veritat. Però bueno. Ja està. Mira, això és més èpic que tot el que hem vist fins ara del... Bueno, nois i noies, que no ho sé, que m'encanta DC, t'ho juro, vist per aquests personatges i per altres coses, òbviament, però, tio, no fotem, tio. No mola gens, tio. Això sí que mola, tio. És que aquesta puta sèrie, si això estigués ben fet, en plan, està ben feta, vale? Està guapo. Això és una mica spoiler, perquè no esteu mirant... Bueno, jo això tampoc ho havia vist. Quan acabi faré un debat d'aquesta sèrie i tot el que ha aportat aquesta sèrie, que a nivell sèries de Superman, després de Smallville, és el millor que s'ha fet, vale? Agradi o no agradi. Té coherència, té un to similar, que això és el que jo agraeixo, tio, que tingui un to similar les coses. Si no, de què? On acabarem, tio? On collons acabarem? Ara portes Creature Commandos, la gent se't tirarà la puta jugular, hauràs de canviar el to de Superman. Si ho volies fer així, hauràs de canviar el to de Superman, perquè això no mola, i les putes bromes ja veurem. Ja veurem. L'única esperança que tinc és que de tots els productes aquests que diu que ha de portar, alguns no els escrigui ell ni res, tio, perquè és que això serà un puto drama. No, serà zero drama. Serà todo jijis, jajas, polles i culos, tio. I això... No, tio. No. És que jo no sé com defensar-lo ja, perquè ni en guió, ni en acció. És que al final té de tenir un punt d'èpica el tema. I l'escena de la sèrie del fòsforo amb el Rick Flag poder és el més èpic. Però... I ja està, i rozando el larguero, perquè és una cosa que li vol robar el mòbil a l'altre. No té cap impacte brutal en la sèrie. I les hòsties de les dos ties fortes al final m'han encantat, si no fos perquè hi havia una música puncarra de fons i que al minut de la lluita ja s'estava imaginant follant-se el pare del... És que, tio, és que és de demente, tio. Y te lo mete así, doblado. No sé, tio. Ara el deixa fet una papilla en el Frankenstein, en el pare. Bueno, espero que la disfruteu. Jo vinc de The Penguin, tio. Vinc de... A l'estiu em vaig veure Batman Caped Crusader i l'aura que té m'encantava. Per què no poden fer coses així amb altres personatges? És que sembla que Batman hagi d'arreglar, tio, sempre, sort, que coincideix que sempre hi ha productes de Batman per salvar la temporada, tio. Però és que jo no estic d'acord. O sigui, és que Flash, Aquaman, Cyborg, Wonder Woman, personatges que ja tenien pel·lis que podien haver sigut superèpiques, molt més èpiques del que van ser. Black Adam, tio. Bueno, ara no entraré en el debat del què és el que hagués pogut portar Black Adam a DC, però cuidao, que van prescindir d'això per vés a saber ara què veurem, Vull dir que gent és el que hi ha. Bueno, i no sé si esteu jugant a aquest joc de mòbils de DC nou. Jo és que tema mòbils, jocs pel mòbil no m'acaben, però bueno, tema videojocs, a part de la nova temporada de l'Esquadrón Suicida, que una F de joc també, perquè es tira el xiclet d'aquest Esquadrón Suicida poc sèrio, que no... que vale, sí. És que el Boomerang també feia bromes a l'Esquadrón Suicida del 2016, saps? I que fotien més gràcia que el Peacemaker diguem polles tot el rato. I ja et dic, el Peacemaker és un personatge que a mi no em desagrada, Però, tio... Me cago en Déu, tio. Bueno, no m'empipo més. Ja està. Escolta, ara ve Nadal, regaleu DC. Regaleu DC. Teniu tots els Blu-rays, teniu samarretes, teniu... de tot de DC, vale?
Res més. Espero que hagueu disfrutat del vídeo. Vull fer vídeos de Superman i Lois. Vaig penjar l'altre dia una miqueta per veure si volíeu fer un vídeo de la Justice League per avivar el foc. Foc que mai hagués hagut de morir, hòstia. Allò ens va mantenir vius a tots. Picats però vius. Ara qui sents parlar de DC? Ni el Tato. Bueno. A part de... Sort de The Penguin, senyors i senyores. Sort de The Penguin. Així de clar us ho dic. Vale? Però bueno. Res més. Us estimo molt. Seguiu el canal. Perdó per si hem fet una miqueta de peron l'última vegada, però ara intentarem tornar a fer vídeo setmanal, ¿vale? Un besito a todo el mundo. Bona nit i bon descans. Que tingueu bona setmana de DC. Ciao, ciao.